L'Assemblea d'avui del Consorci d'Aigües de Tarragona ha aprovat el pressupost per a l'exercici 2024, un pressupost de 47,4 milions d'euros, sumament superior al de l'any passat, el 2023, ha comportat un increment d'un 3,5% del pressupost, bàsicament enfocat a millorar el procés de potabilització de l'aigua en aquells increments que s'han produït fruit del context de situació econòmica. La dificultat que travessem des del punt de vista econòmic també la pateixen molts dels nostres consorciats, especialment els ajuntaments, i malgrat que veníem d'un any anterior en què vam congelar les tarifes, és evident que enguany hem intentat repercutir el mínim cost possible als nostres consorciats i, per tant, hem plantejat un increment de la nostra tarifa del 2%. Però sobretot i especialment me fa molta il·lusió també que part d'aquestes inversions, és a dir, prop del 50% d'aquestes accions i del pressupost total del capítol d'inversions, se produeix a les Terres de l'Ebre, es produeix a l'Ampolla. Per tant, l'aposta que avui hem fet ens ha de seguir permetent avançar en el procés de digitalització, en el qual estem plenament compromesos, i accions i inversions que milloren en definitiva la qualitat de la nostra aigua, la qualitat d'un bé escàs que tractem amb tot el rigor i amb tota la responsabilitat.